Amb la temporada tot just començada, és el moment de presentar els equips masculins i femenins del bàsquet viladecanenc. Un rere altre, els jugadors i jugadores del club salten al parquet per saludar a les famílies i l'afició. Amb més de 300 jugadors i jugadores enguany, amb aquesta temporada, més de 20 equips participant i que, com veiem, amb un clima total de compartir moltíssimes persones la il·lusió de formar part d'aquesta gran família del bàsquet de Viladecans. I és que en el bàsquet el més important és l'equip. Un equip de bàsquet al final és com una família, no? És un grup de persones que treballen a través dels valors per uns objectius comuns, però que moltes vegades no només són esportius, sinó que són valors personals, no? El creixement de la persona és el que treballem realment. De moment, als vestuaris s'hi respira optimisme. Ara mateix estem fent una pretemporada amb el nostre equip i per ara hem guanyat els partits, però el que tenim que fer per poder guanyar ens tenim que esforçar. Jo crec que aquests anys ganarem tots els partits. Celebració amb sorpreses incloses. A més dels reconeixements a jugadores que han deixat l'equip, la presentació tenia reservat un moment ben romàntic. Nos entregaron los trofeos a media parte, tus dos hijos que hoy juegan aquí en este club. Y bueno, llegado a este punto, solo me queda pedirte que si quieres jugar la segunda parte de este partido conmigo. Amb aquest ambient a la pista i les graderies, segur que els equips de bàsquet de la ciutat faran una excel·lent temporada.